¿Cómo acas, eh? Aquí, no, espérate, encaran, encaran. No, no, porque son ganas. Sí. Pere, a dins del forn hi ha patates. Agafa un bol i posa-les a dintre i l'esclivada. Ai, que t'he robat una. I fan por les pinces. I fan por, que es pensen que és una cucaracha. No sé en quina tempesta. M'ho menjava amb un gust. Saps com vaig anar? No hi ha cop de negar. Fa un parell de setmanes vaig anar a Cal Ferrer, a Sant Pere. No, la bola. Cal Ferrer. És que no sé si està. Pensa'm al final, vas comptar? No ho sé, som una colla, eh? L'Anna ara pateix, diu, ai, aquí, que no hi cabem, si estem perfectes. Calma, explicaràs un conte. Calma, no. Felicitat per ser grup en Masia, que són 25 anys, la fina veia, veus allà? 25 anys, no tinc un màgic. I tothom que col·labora. I llibertat per les... I llibertat també. Ah, llibertat pels presos polítics, llibertat pels presos polítics de Catalunya, i pels Cimes, i pels del Malrit. Pels del Malrit també que estan... Jo. Anna, jo crec que és el meu. Però agafa tots polítics bons. Sí, veritat. Estem amb els tres. Estan a la càrcel i diu... Pollastre, voleu pollastre? Jo. Fem elecció. Parla, Espanya. Gira molt, eh? És que està a punt de saltar. I quan salti ja la liem. De què? De cargar el camp. La Laura, sí. Vinga, molt bé! Bueno, jo tot... Sí, sí. I aquí, tothom que està aquí és molt treballador en tots els àmbits. Exacte, sí. Ei, i una cosa, i que aquesta flama inhumasí, doncs continuï brillant, eh? Continuï brillant. Amb la gent jove, amb qui sigui, eh? I m'ho ha de continuar brillant, això, eh? Més aviat, el més jove de tot! La gent jove! Una reserva. Tu estàs allà preparat, si fa algú... Si vaig a una de les coneixences de la foto. Sí, jo veig que... Ara vindria amb vosaltres. Ara lo colla. Laura, que està menjant el plat. No, no teniu les coses. Apa.